Que les escoles no siguin un bloc de ciment. Aquest és l'objectiu que persegueix el projecte APS, que desenvolupen en diferents centres educatius de Sabadell i Terrassa. D'aquesta manera s'ofereix als més petits uns espais verds on poden créixer i aprendre alhora que s'ajuda a protegir la natura de les zones més urbanes. L'Associació per la Defensa i Estudi per la Natura viu amb un gran entusiasme poder estar tirant endavant un projecte tan important per la ciutat i demanen que es continuï potenciant aquest tipus d'accions. Va dur a terme gràcies als processos participatius de Construint Ciutat 2019 d'aquí Sabadell, de l'Ajuntament, i gràcies a la participació ciutadana ens van triar nosaltres aquest projecte i hem pogut fer activitats a instituts, escoles, també activitats obertes a la ciutadania i una mica enfocades a repensar una mica la ciutat, no?, i a fer-la, a omplir-la de vida, omplir-la de verd i que augmenti la biodiversitat, no? Tot i la dificultat de la situació actual, han pogut trobar la manera de continuar la tasca que van començar abans de la pandèmia en centres com l'Institut Can Uriac. Els estudiants s'han convertit en autèntics coneixedors de la flora i fauna mediterrània després del projecte i ara ja saben tots els noms de les diferents plantes aromàtiques. Hem fet amb fusta, vam fer com una caixa i vam ficar sorra i també les vam plantar i a poc a poc doncs, les anem cuidant. Sí, ha sigut una molt bona experiència, hem après coses noves que no sabíem i pues, també, hem sabut identificar diferents coses que afecten a la biodiversitat de Sabadell. Tenen un hort, un hotel d'insectes que ajuda a les plantacions i fins i tot un jardinet aromàtic on hi van les papallones, a més d'un espai per ocells. Des del centre educatiu defensen una educació més pràctica i basada en l'experiència i l'estima per la natura. Les escoles s'estan convertint mica en mica en espais oberts que volen gaudir de l'aire lliure i recuperar la natura.